graduar nens? Doncs ara us ho explico. Pels nens que parlen i poden contestar, normalment fem servir per tapar-los l'ull i que sàpiga segur que no està mirant per l'ull, fem servir els parxes pirates de tota la vida, i com que solen tenir cares petitones també fem servir això, per no posar-ne lents. Pels que no saben les lletres, fem servir aquestes Es en direccions i així ens tenen una plantilla que poden anar posant. I pels que ja saben les lletres, posem lletres normals, o també tenim números. I pels que no saben parlar o les respostes no són fiables, fem servir aquest llum. Llavors també mirem moviments oculars, els hi posem això i això. Una altra cosa que també solem fer molt és mirar les lateralitats i les dominàncies oculars, amb els tubs, i ens mirar un. I amb això i amb molta paciència és com graduem els nens.